Acabem de tornar de la LPS, de la fira LPS Beijing. Per nosaltres és la quarta vegada que anem a una fira de LPS. Hem estat 2 vegades a Xangai i 2 vegades a Beijing. I la veritat que les fires aquestes serveixen una mica per tot. Bàsicament per donar-nos a conèixer al mercat xinès, i trobem segurament més o menys meitat clients finalistes que alguns coneixen bastant Barcelona, alguns ho coneixen mínimament i alguns busquen Europa en general. I també trobem l'altra meitat de clients que contactem acostumen a ser o empreses immobiliàries o agències d'immigració o algun tipus d'empresa que ofereix serveis com d'inversió pels seus clients i estan interessats en que podem oferir producte immobiliari de Barcelona. Nosaltres vam començar a treballar més o menys fa 2 anys i mig, una mica abans que sortís la llei d'emprenedors. Aquesta llei realment ha sigut un reclam per posar-nos una mica en el mapa dintre del mercat xinès, no? I posar Espanya en general i Barcelona especialment al mapa com a possible destí d'inversió. El que passa que és una llei que no s'ha fet prou bé, hi ha molta càrrega burocràtica per aconseguir els visats i els permisos de residència, i llavors en aquest sentit no som competitius respecte a altres països, com podrien ser Portugal o Grècia o Xipre a Europa, per parlar d'Europa. Són molt més competitius que nosaltres, no? Ha servit com a reclam, però realment no ha servit com per transformar un número significatiu d'operacions. Tot i així, el fet d'anar a aquestes fires, el que t'obre és moltes portes i molts tipus de contactes que ens han servit com per trobar un mercat paral·lel o alternatiu al que només busquen la llei d'emprenedors, i que ens està fent que ens arribin clients finalistes, que ja arriben la setmana que ve, per exemple, de nivell mig alt. Segurament hem trobat un segment més elevat del que esperàvem al principi, i ara s'han de convertir aquestes visites en vendes. En cada edició de la fira ens permeten fer un seminari pels clients que assisteixen a la fira, i en aquest cas, l'últim cas, l'hem dedicat a les escoles internacionals a la ciutat de Barcelona, ja que és una alternativa molt interessant per gent que a primera instància busca un producte d'inversió, però a la llarga vol enviar part de la família i els seus fills a estudiar a la ciutat de Barcelona. I en aquest sentit ho tenim bé perquè tenim molt bones escoles, tant tipus business, que pot ser SADE, IES o EADA, o tipus normals, de gent més jove, diríem, pot ser l'American School o l'escola alemana que estan a Sant Just, a la ciutat Diagonal, o la Joan Benjamin Franklin a Barcelona, per exemple, o Sant Peter, Sant Paul, etc. Hi ha un llarg, etc. O a Sant Cugat, per exemple, a l'Escola Europa. A part pel mercat xinès, quan assisteixes a fires internacionals tens la possibilitat de conèixer agents immobiliaris de tot el món, sobretot dels Estats Units, Austràlia, altres països d'Europa, i això et permet que no només a la llarga t'arribin clients xinesos, sinó que amb els contactes, si després els treballes un cop estàs a Barcelona, doncs et poden arribar clients de tot el món, no? I ens ha passat d'arribar-nos clients de Rússia o d'Estats Units de coneixences que hem fet en fires de Beijing o de Xangai.